Bé, benvingudes, benvinguts a l'acte anual del Club del Llibre, un acte que aquest any té una doble excepcionalitat. D'una banda, pel fet que estem fent aquesta tertúlia, aquesta conversa que mantindrem amb Laura Aguilar, a la qual Laia, per presentar-la. Sí. Laura, benvinguda. Laia. Bon dia. Laia Aguilar, és veritat. Gràcies. Com dèiem, doncs amb aquestes circumstàncies diferents, perquè malauradament hem d'anar vingut al carrer amb les mascaretes, les portem, però ja ens les podem treure. Sí, les hem baixat una mica. Exacte, mantenim aquestes distàncies suficients com perquè puguem conversar. Perfecte. Dèiem que és un acte, aquest del Club del Llibre, que es fa anualment, que amb normalitat el que faria és tenir aquí presencialment doncs, moltíssima de la gent que forma part dels molts clubs de lectura que té la comarca del Maresme. Ja saludem tota la gent que forma part dels clubs de lectura del Maresme i també de moltes altres biblioteques públiques del país, perquè sabem que ens estan seguint també. I dèiem que avui no podrà ser, no tindrem tot el públic, totes les persones que formen part dels clubs de lectura presencialment. Sabem que a través de la transmissió que fem per streaming ens estan seguint. Per tant, primera circumstància excepcional. Segona, és el fet que ens hem de felicitar perquè aquesta biblioteca pública Pompeu Fabra, des d'on fem l'acte d'avui, celebra el seu 23è aniversari. Va néixer l'any 1997 i va ser, a més, una biblioteca exemplar des del punt de vista també de l'edificació. L'edifici és el primer edifici que es va construir a Europa de forma sostenible, és a dir, és autosuficient. Està construït a base de plaques fotovoltaiques, de manera que l'energia que consumeix és la mateixa energia que capta a través d'aquestes plaques. En el seu moment, quan es va construir, era un esdeveniment, ja dic, europeu i mundial, i venia eurodiputats, això es va finançar amb fons europeus, eurodiputats tècnics de la Unió Europea a visitar l'edifici. Per tant, és un exemple de sostenibilitat. Per tant, celebració que fa 23 anys pràcticament avui que es va inaugurar. I ara sí, passem a presentar a la Laia Aguilar, que és l'autora de Pluja d'Estels, d'altres llibres, però aquest Pluja d'Estels que va guanyar el Premi Josep Pla d'aquest any 2020. Exacte. Sí. En primer lloc, Laia, moltes gràcies per haver acceptat venir. Gràcies a vosaltres. Aquesta conversa. Perfecte, gràcies a vosaltres. Dèiem moments excepcionals, clar, mascaretes, distàncies, neteja de mans, un moment que donarà per molt, intueixo, des del punt de vista literari també. No sé si estàs treballant amb alguna cosa o t'has col·lapsat com molta gent que deien durant el confinament aquell tan llarg que no es podien concentrar, no podien pràcticament ni llegir molta gent. A mi m'ha passat un cim. Sí, em va passar una mica, la veritat. Perquè a més el llibre va sortir al febrer, vaig tenir un mes de recorregut del llibre en què em vaig moure molt, diguem-ne, vaig anar a llibreries, a biblioteques, vaig fer presentacions i de cop i volta el 10 de març ens vam confinar tots i es va aturar, no? I aleshores jo també em vaig quedar una mica doncs, descol·locada perquè, clar, em feia molta il·lusió, diguem-ne, donar més força i embranzida a la novel·la al principi, però de cop tot va quedar aturat i llavors, bueno, doncs, hi va haver el confinament i és cert que durant aquest temps tampoc vaig poder llegir massa ni vaig poder escriure massa, vaig estar una mica com descol·locada fins que em vaig tornar a centrar com la majoria de gent i a poc sí que vaig tornar a l'escriptura d'una novel·la, sí.
descol·locada, com deies, com la majoria de gent, i seguim encara descol·locats, perquè no sabem ben bé què hem de fer i què hem de deixar de fer. Laia, expliquem, molta gent ja coneix perfectament, però és bo que ho repassem una miqueta. La Laia Aguilar Seriol va néixer a Barcelona el 76, és llicenciada en comunicació audiovisual. Després parlarem de la relació que es pot establir entre una formació d'aquestes característiques, comunicació audiovisual, i l'ofici d'escriure. Combines l'escriptura de llibres amb l'escriptura també de guions per sèries de televisió. Has escrit guions per Vent del Pla, per El cor de la ciutat, per Infidels, per Olor de Colònia, per Merlí, per El príncipe, moltes altres, i suposo que continues treballant també, perquè això de l'escriptura ens ho explicaràs també després, s'han de fer moltes coses per arribar a final de mes. Totalment. Ets també professora de l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès i col·labores al diari Ara, a la secció El suplement de criatures, on parles de temes relacionats amb el món del llibre, i durant aquests darrers anys t'has especialitzat també en literatura juvenil, amb llibres que han estat bestsellers en el camp de la literatura juvenil, com Wolfgang, extraordinari, que va guanyar el Premi Carlemany i també el Premi Atrapa Llibres. Has venut més de 10.000 exemplars. Wolfgang també, El secret del pare, que és la continuació, i Juno, que és finalista del Premi Menja Llibres i el Premi Protagonista Jove 2020. I aquest 2020 et presentes al Premi Pla i Pluja d'Estels, que és aquest llibre, el guanya. Parlem una mica de Pluja d'Estels. Parlem-ne. Perquè és el més recent i és el que la gent ha llegit. No direm masses coses tampoc, pels que no ho hagin fet, no? Farem spoilers. Però Pluja d'Estels, clar, té diverses coses, no? D'entrada, hi ha gent que, buscant en el teu perfil de Twitter, gent que et felicita enormement, que diuen que queden atrapats, que crea addicció al text, i algú que diu, a més és curt, i està molt ben escrit. Sí, sí, sí. A veure, una cosa té a veure amb l'argument, no? El fet de, diguem-ne, quedar atrapat en la història. Jo crec que, pels que no ho sàpiguen, potser podem contextualitzar una mica, no? Pluja d'Estels va de la història de 5 amics que es reuneixen uns anys més tard de no veure's, es reuneixen a una casa preciosa a Port Lligat, allà al Cap de Creus, amb la idea de passar uns dies junts, un cap de setmana junts, i gaudir d'aquell cap de setmana. No? Però sabem que hi ha hagut un fet tràgic que va succeir 5 anys enrere, que d'alguna manera els ha colpit a tots. No ho han superat, cadascú a la seva manera, i tot això una mica anirà sortint al llarg d'aquest cap de setmana, que al final no és ni un cap de setmana, que va sent un dia curt. No? Comença, de fet, la novel·la Un matí a Barcelona i acaba una nit a Port Lligat, amb la Pluja d'Estels, per tant, és molt intensa la novel·la, tot succeeix en un dia, i anirem veient al llarg de tot aquest dia, tarda, nit, doncs, què és el que va passant amb aquest grup d'amics, quin és aquest conflicte que va aflorant a poc i que a tots els ha fet mal d'una manera o d'una altra. I sí, o sigui, molta gent realment m'ha dit, em quedo molt atrapada amb l'argument, a mi això és una... És una reacció, diguem-ne, que m'agrada, perquè trobo que el que volem és que la gent llegeixi i la gent se senti atrapada amb les històries. No hi ha res millor per un escriptor que tenir públic, no?, que de cop i volta t'apareix del no-res i et diu, ostres, me l'he polit en un dia o dos, m'ha agradat molt, m'he sentit atrapada, m'he sentit... La meva idea era una mica aconseguir captar el lector des de la primera pàgina fins a l'última, i per això vaig intentar jugar una tensió creixent, no?, des del principi de la novel·la fins al final, amb la idea una mica que el lector no la pogués deixar. No? També era una novel·la, és una novel·la curta al final, tampoc és una novel·la excessivament llarga ni de moltes pàgines, perquè jo el que volia precisament era la intensitat, no? I que no poguessis deixar de llegir, no? Que en tot moment volguessis saber què està passant entre aquest grup d'amics, cadascú des de la seva postura, quin conflicte hi ha, etc. I l'altre comentari sobre el llenguatge, doncs sí, també me l'ha fet molta gent i fa il·lusió. Això fa il·lusió. De fet, mira, llegirem algunes de les coses que en el teu perfil de gent que ha explicat les seves sensacions al llegir la novel·la, no? En Santi, per exemple, diu, quina sort que tinc que m'agradi llegir. Em permet saborejar plats tan delicats, sensibles i meravellosos com Pluja d'Estels. La Mariola, acabo de llegir Pluja d'Estels, una novel·la més de personatges que de trama, dura de contingut i fresca d'estil, que ens fa reflexionar al voltant de les incerteses de la vida i la fragilitat de les relacions.
La Sònia Miravet, que per cert després en parlarem, perquè està molt bé parlar d'escriptores, perquè tu has guanyat el Premi Pla. No és habitual que les dones guanyin el Premi Pla, ni molts premis literaris, i jo penso que ara hi ha un boom en positiu de dones escriptores i estaria bé parlar-ne. La Sònia diu: el pas del temps, l'amistat, l'amor, la tragèdia, la nostra vulnerabilitat, aferrant-nos al passat, es combinen en aquest gran llibre especialment addictiu. I en Jordi diu: un bon dia per llegir-se aquest fantàstic llibre. És curtet, allò que dèiem, i està molt ben escrit. Uh-huh. Vaja, quan una escriu, no?, i veu... Perquè, clar, els llibres el que tenen és que tu els penses, els escrius, però quan cobren de veritat... És quan arriben els lectors. Sí, mai saps què pot passar, no? Tu has parit una criatura i has posat tot l'amor del món, tot el temps i la dedicació, un temps i una dedicació que no es paga, no? Com has insinuat abans, els escriptors hem de fer 1.000 històries per arribar a final de mes, és així. Per tant, vol dir que hi has posat una part molt personal teva, no? De nits treballant, matins, tardes de diumenge, versions, en fi, és una feina laboriosa. Però mai saps realment com ha quedat, perquè jo crec que perds també una mica la perspectiva del que és el tot. No? Tu ja mai més la tens, no, aquesta perspectiva. Tu ja entres a disseccionar, quan ja estàs en reescriptures, doncs, capítol per capítol, entres a treballar, diguem-ne, l'estil, les frases, la construcció, però ja no veus la totalitat d'aquella obra que tu has parit. I és molt bonic, per tant, veure com ho reben, no, els lectors, i quines diferents sensacions també tenen, perquè cadascú d'ells també ho interpreta de maneres tan diferents. I sí que és cert que hi ha una sèrie, diguem-ne, de comentaris molt comuns que es van repetint, no? Com, per exemple, que és una història de personatges més que de trama, que els personatges els arriben molt al cor, no? que hi ha un final emotiu que sacseja. Diuen coses, però després també és molt divertit veure que cadascú s'ha enamorat d'un personatge diferent, no? I ha trobat capes i matisos diferents en cadascun dels personatges. I clar, també gràcies al premi, tot i el coronavirus i el confinament, sí que he pogut entrar molt en contacte amb lectors, tot i el coronavirus i el confinament, que jo crec que ho hagués pogut fer molt més, no? A mi em feia molta il·lusió fer-ho i ha quedat tot molt estroncat per la pandèmia. Clar, perquè com ha quedat el tema aquest de les presentacions, de la gira, no?, per anar presentant, ara en una biblioteca, ara en una llibreria, ara en un centre cívic... Clar, jo vaig fer bastantes presentacions just abans del moment del confinament, hi va haver el confinament, aleshores res de res. Vam fer alguna presentació amb l'Instagram, de cop i volta es van posar de moda els Instagrams, a mi no m'agradaven especialment, però en vam fer uns quants, no? I era també una manera de estem tots tancats a casa, però com a mínim que la cultura segueixi i ens puguem trobar autors i parlar de les nostres obres, etc. I quan es va tornar a obrir tot, vaig tornar a fer presentacions, però molt lentament, i recordo que algunes eren 6 persones, 10 persones, perquè la gent encara li costava moltíssim entrar a una llibreria, per exemple, no? I amb la mascareta i amb totes les mesures de seguretat, la gent no acaba de tenir clar que allò es pogués tornar a fer, no? Però a poc ho vam tornar a fer. I després hi va haver el Sant Jordi d'estiu, que va ser, doncs, una mica descafeinat, però com a mínim el vam celebrar també, no? Encara que no hi pogués haver el contacte directe amb el públic i les coades, va ser un Sant Jordi diferent. I jo he seguit, no? Penso que un llibre no és només els 3 mesos de promoció i després s'acaba. Un llibre és ara estar-ne parlant aquí quan fa mesos, no?, que va sortir publicat, i jo em vull continuar parlant d'aquí 2 anys, per entendre'ns, perquè és com les meves novel·les juvenils, no? Wolfgang Juno, que m'agrada pensar que no moren, no? Que si als lectors els agrada i funciona el boca a orella, doncs pot ser una novel·la de continuïtat, i per tant és qüestió d'anar fent, no? Ara que parlaves als teus llibres, a les teves novel·les juvenils, que això de literatura juvenil també caldria posar-ho una mica en quarantena. Totalment. De moda l'expressió, perquè hi ha literatura juvenil que pot atrapar molt, tinguis la que tinguis, no? Sí, sí, jo crec que la bona literatura juvenil és per tothom, i a mi m'agradaria pensar que tothom pugui llegir-ne. Jo sóc lectora de literatura juvenil i quan trobo una bona novel·la, doncs m'entusiasma, no? Per tant, no entenc massa això d'haver d'etiquetar tant sovint la literatura juvenil per adults, etc. No? Al final estem parlant, jo crec, de bones històries o no, no? I si tu tens una bona història, tant és que aquesta història sigui amb àlbum il·lustrat, un meravellós àlbum il·lustrat, que n'hi ha de preciosos, no? I que també poden ser per adults, com novel·la juvenil, com una història més adulta, no? En aquest sentit. Jo no faig tanta diferència, jo em quedo més en el que és l'essència d'una història, i al final, per mi és una mica l'editor el que m'acaba dient si això va cap aquí, si això va cap allà, cap a quin segment de població va. Ja està. Per tant, ja no et faig la pregunta que t'hauran fet mil i una vegades
d'aquelles de si tornaràs a escriure pensant en els més joves. Literatura, sí, no, ho tornaré a fer. De la història del moment, no? Sí, clar, ho tornaré a fer ara mateix. En aquests mateixos moments no ho estic fent perquè ara estic en una novel·la d'adults, però ja estic tenint una idea al cap de novel·la juvenil que quan pugui, a la que pugui, en el moment que pugui, doncs m'hi posaré perquè sí, és un... m'agrada escriure pels joves, realment. M'agrada molt. A Pluja d'estels està ambientada, com molt bé explicaves al començament, al Cap de Creus, Port Lligat. És un paisatge idíl·lic, meravellós, però també la violència també s'hi és. Hi és, hi és. També hi és present, eh? Totalment. Un temporal d'aquells allà, una tramuntanada, i és brutal, eh? Per tant, jo, explica'ns si en el llibre, sense entrar massa en detalls, si també hi són presents aquests elements, és a dir, la placidesa i de cop i volta també el temporal. Sí. Jo vaig intentar jugar molt amb els paisatges, amb el que és l'atmosfera, no? I vaig intentar jugar molt amb els cels, no? Si t'hi fixes a la novel·la, els personatges estan constantment mirant el cel, concretament un personatge que és l'Olivia, que és un personatge important per la història, no? Per la trama, perquè és com la nova del grup, la que apareix allà. Doncs bé, l'Olivia està en tot moment mirant el cel, i aquests cels comencen sent uns cels bastant blaus, bonics, amb núvols baixos, i de cop i volta vas veient com tot aquest paisatge es va com transformant i de cop i volta apareix un cel rúfol, no? Els amics se'n van a navegar, apareix la tramuntana també com a element amenaçant, els núvols, la pluja, més tard es va enfosquint, no? I tot això desemboca finalment en aquesta pluja d'estels, que és el moment com d'eclosió de la novel·la, no? M'agrada mirar el cel, a mi en concret, m'agrada mirar el cel i els núvols, també aquest personatge, l'Olivia Ju, mira els núvols i s'imagina les formes que tenen i com juguen a entrellaçar-se. I vaig voler veure una mica aquesta gradació de colors, no? Com anava canviant aquest paisatge a mesura que el conflicte dels personatges també anava avançant i ells se sentien per dins cada cop doncs, més neguitosos, més convulsos, no? Mira, només començar el llibre, la lectura, ja hi surt el cel, eh? I a més les formes que prenen els núvols en la nostra imaginació, depèn de cadascú ho veu d'una manera, i a vegades coincidim, no, mira, veus allò? I dius que, parlant de l'Olivia, dius que li va semblar, perquè diu que el cel oferia una tonalitat fúcsia que s'alternava amb la presència d'alguns núvols. Li va semblar que es perseguien i jugaven a fer formes. Ara un drac, ara un unicorn, ara un dofí, que es transformava en una balena. Va respirar fondo, al mar, davant seu, el blau de la badia de Port Lligat s'estenia fins als confins d'un món que desconeixia. Clar. També hi ha, exacte, hi ha el cel, d'altra banda hi ha el mar. El mar té una presència molt forta i molt simbòlica, no? Perquè pots interpretar-lo com la llibertat, però alhora com la mort, i la mort és un dels temes centrals de la novel·la que apareix constantment a Pluja d'estels. I després hi ha aquesta, el vent, no? La força del vent, aquesta tramuntanada que tu deies amenaçant. És cert que és un lloc molt bonic, Port Lligat, però també té aquest element doncs, amenaçant que en qualsevol moment es pot girar un gran vent, no? Una gran tramuntanada i poden canviar les coses, no? I els esdeveniments poden agafar un rumb completament imprevisible i això m'agradava. També m'agradava la idea de situar els personatges molt en un entorn totalment natural, ells no es creuen amb gent, no hi ha civilització al seu voltant, diguem-ne, no? I això jo crec que els potencia el fet que semblin com més petits, insignificants, vulnerables. Jo crec que hi ha molt la idea de l'ésser humà molt vulnerable, no? Davant d'alguns conflictes que es plantegen a la novel·la, no? I aleshores ells, enmig de tot aquest escenari tan idíl·lic, com tu dius, se senten molt poca cosa, en el fons, no? Se n'adonen de lo vulnerables que arriben a ser, no? Lo fràgils que arriben a ser, les pors que arriben a tenir, no? Perquè tots són personatges fràgils, vulnerables, amb pors. I són molt presents, les pors, eh? Les pors són molt presents. Les pors el que diran, també. Perquè el personatge de l'Olivia, només presentar-lo ja ens el poses en una situació que és, com deies tu al començament, no descobrim res, ho ha dit ella mateixa, és la nova del grup, per entendre's, no? La nova de la colla. I diu, cauré bé, agradaré a la gent, agradaré als amics d'en Nis, que és l'altre personatge, ella té una relació, l'Olivia, amb el Nis, i diu, agradaré als teus amics. Totalment, sí. Sí, tots els personatges tenen pors. Vaig voler treballar molt les pors, però també crec que les pors són molt humanes i que tots en tenim, no? No conec massa gent a la vida que no en tingui gaires de pors. Crec que, a més, estem potser vivint un moment que la gent està, no?, descol·locada, espantada. Sí, faig com un retrat d'una certa generació, que és la generació dels 40, no? Que va...
una mica perduda, no? que molts d'ells es plantegen què se n'ha fet de la seva vida a nivell professional, si han tirat endavant, si en tots aquells projectes en què somiaven quan eren més joves i anaven a la universitat junts s'han complert o no. També hi ha moments i històries de crisi de parella a Pluja d'Estels, crisi de maternitat, perquè també hi ha una maternitat molt desidealitzada, no? I per tant, tots els personatges es troben entre aquest llindar de la vulnerabilitat, la por, alhora el mira enrere, perquè tots s'estan fent grans, estan en aquest punt de la coda de la vida de preguntar-se això, no? Qui sóc, en què m'he convertit, cap on vull anar, etc. I les pors són molt presents. M'ha interessat explorar les pors dels personatges, no? Els primers personatges que coneixem són l'Olivia i després en Nis, que tenen una relació sentimental. Sí. No. I després hi ha uns amics, són molt amics, d'en Nis, que fa molt de temps que no es troben, per cert, també, i ara fan aquesta trobada a Cap de Creus o Port Lligat, i on l'Olivia doncs, es donarà a conèixer, i per tant doncs, li fa aquesta por, no? Què diran els teus amics de mi, no? I després hi ha un altre personatge que és omnipresent i que és la Paula. Totalment. Però clar, des del primer moment, des del minut zero, la Paula hi és. Tot i ser el personatge absent de la novel·la. Exacte. És interessant veure que tots s'han reunit, però hi falta algú, no? I aquest algú que hi falta i que en cap moment apareix, diguem-ne, és el personatge protagonista de la història. Per mi la Paula és la protagonista, no? És el personatge absent, no? I tot el conflicte gira al voltant d'ella. Després cada un d'ells tindrà altres petits conflictes, però hi ha un conflicte principal que gira entorn a la Paula, no? I aleshores una de les preguntes que m'interessava que es fes al lector és què ha passat amb la Paula, com és que no en parlen, no? Perquè també vaig voler jugar molt a això, no? Hi ha hagut un conflicte, fem veure que no passa res, han passat 5 anys, ens tornem a trobar, anem a passar-nos-ho bé, no? Allò de no mirar enrere, no fer veure que no ha passat res, no? I en definitiva mentir-se constantment a si mateixos, no? Jo crec que aquesta és una reacció també molt humana que les persones a vegades tenim davant dels conflictes, no? Que és intentar fer veure que no els veiem, no? I pensar que d'aquesta manera potser desapareixeran, però fent veure que no els veiem, jo crec que l'únic que fem és aquell petit monstre fer que cada vegada es vagi fent més i més gros i més gros i més gros fins que arriba un punt en què pot amb nosaltres. No? Per tant, no serveix de res, no? Però tots són personatges que intenten això, amagar-se, moure's una mica en la mentida, en el secret, en l'aparença, en l'enganyar-se, fins que arriba un moment que la realitat que té a veure amb la Paula s'imposa, no? I aleshores és quan aflora el conflicte. Però la Paula és clarament la protagonista d'aquesta història. Hi ha un altre protagonista d'aquesta història que és el que dona el títol al llibre, que és Pluja d'Estels. Protagonista en el sentit de que hi és també omnipresent tota l'estona, des del minut zero també ja es parla d'aquesta Pluja d'Estels, perquè sí. el personatge en Nis li va constantment comentant a l'Olivia que tu no has vist una cosa igual com la que veurem aquesta nit, que això és fantàstic, és fantàstic, és fantàstic. I Pluja de cels és el títol del llibre, surt ja a la pàgina 1 per entendre's i va constantment. Sí, i acaba amb una pluja de cels. Fins l'espatec final, no? Fins l'espatec final. Volia donar-li a la novel·la en tot moment com una mena de lligam formal i estètic, no? I aleshores a mi m'agradava la idea de Pluja de cels. Vaig pensar altres idees, eh? En algun moment vaig pensar i si queden per veure un cometa, però era massa forçat això, el cometa, tot i que era interessant, també, una nit en què apareix un cometa i és una nit com especial, màgica, però vaig descartar aquesta idea, potser perquè era un pèl forçada, no? En canvi, la idea de quedar per veure una pluja d'estels, jo conec molta gent que el dia de les llàgrimes de Sant Llorenç queden, fan una trobada, sigui on sigui, des d'aquella zona es veuen molt bé les pluges d'estels i són precioses, i a molts altres llocs també, no? Però jo vaig pensar que podia ser una cosa que feia anys que feien, no? Ells de manera habitual i quedar sempre aquell cap de setmana de les llàgrimes de Sant Llorenç per contemplar junts la pluja d'estels i després feia la gran festa, s'emborratxaven fins a les tantes, xerraven, reien, no? En aquelles èpoques, quan tot anava bé, no? Quan encara no havia passat tot el que passa després de la novel·la. I aleshores és aquest pretext formal, no? I és un lligam, però que per mi també és molt simbòlic, perquè les pluges d'estels són molt simbòliques.
Hi ha qui diu que les pluges d'estels porten bona sort, aquesta és una possible lectura, però n'hi ha tot una altra, no? Que és que diuen que les pluges d'estels porten mals auguris, no? Hi ha tot un simbolisme al voltant de la pluja d'estels, i que quan hi ha una pluja d'estels és que hi ha algun canvi terrible que està a punt de succeir, no? És com una mena de alguna cosa està a punt de passar. Escolta, mira, hi ha una cosa que m'ha sorprès, també és la descripció que fa l'Olivia del seu company, d'en Nis, no? Quan, i també està per les primeres pàgines, això, eh? Quan diu que ella li pregunta això, si caurà bé els amics, tot plegat, i ell li acaba dient, diu, ja ho saps, diu que sí, que li agradaràs, que els agradaràs, no? I diu, llavors el Nis va tensar lleument la part superior del llavi i va agafar el paquet de tabac que duia a la butxaca. En un gest ràpid es va encendre un cigarret i va parlar. Estic amb tu, Olivia. Els meus amics s'alegrarà molt que estigui amb algú com tu. El Nis va abraçar-la i la va estrènyer contra el pit. I ella diu, fa olor de restes de tabac, suor, sal marina, pensava l'Olivia. L'excitava aquella olor d'home. Diu, no pas com la dels companys de la universitat, que acostumaven a fer olor d'alcohol i de colònia barata. No, el Nis era diferent. Clar, l'Olivia té 20 i pico d'anys, no? I de cop i volta s'enamora del que en té 40, no? I al principi l'idealitza i està molt enamorada i molt encegada vivint aquesta relació. Però a poc jo crec que el mite del Nis es va desmuntant, no? A mesura que anem avançant la novel·la, anem veient que aquell personatge aparentment més extrovertit, més fort, més, que té fins i tot un dot de lideratge, no? És un personatge que és el més feble i és el més covard de tots, per mi. És clarament el personatge més feble, no vull dir covard també, perquè penso que a la vida tots ho som, no?, de covards, però potser és el personatge més feble i el més incapaç de fer front al problema, no? I l'Olivia l'acaba veient, no?, d'alguna manera li acaba traient la màscara al Nis. I el que també volia és que tots els personatges d'entrada semblessin una cosa però n'acabessin sent una altra, no? Anessis traient com petites capes i més capes i anessis veient totes les mil contradiccions que hi ha per allà sota, no? I en canvi, per exemple, el personatge del John, no?, és un personatge que aparentment és més vulnerable i està molt perdut i no sap què fer amb la seva vida, va canviant de pis, de parella, de feina, està en ple bloqueig creatiu d'una novel·la que no li surt de cap de les maneres, però acabes veient que en alguns aspectes és el personatge més ferm i més íntegre de tots, no? Per tant, una cosa és el que ens mostrem i l'altra és el que possiblement som realment quan se'ns coneix una mica més, també. I la meva idea era anar desmuntant cadascun dels personatges. Escolta, jo no sé si tindrà a veure la teva formació, en la teva llicenciada en comunicació audiovisual, escriptora de guions de moltes sèries. No sé si tot això hi tindrà a veure amb com treballes els teus llibres, amb la teva forma d'escriure, no ho sé, és a dir, quina relació, quina combinació, el fet d'haver estudiat comunicació audiovisual influeix després en la manera d'escriure o no? No ho sé, això m'ho pregunta molta gent, com si d'alguna manera, potser sí, que realment és com, perquè a més a més, com que escrius, és important. També és... Darrerament ja no escric gaires guions i m'he abocat totalment al tema de la literatura i de les classes d'escriptura a l'Escola d'Escriptura d'Ateneu. Però, clar, jo vinc del món del guió, això és cert, és la meva formació, i sí que és veritat que molt possiblement penso molt en imatges. No? Veig bastant la pel·lícula al davant, per entendre'ns, no? I això sí que molts lectors ho comenten, de dir, ostres, veus, vas llegint i tens la sensació que vas veient aquelles imatges, veus els personatges, veus com entra aquesta, no?, l'Olivia, no?, per exemple, o la Mila, no?, veus on s'asseu, veus com agafa el cigarret, veus com mira a través de la finestra, sembla que ho vegis, no?, molta gent m'ho ha dit. I sí que és veritat que intento marcar dos, tres trets molt singulars, doncs, de vestimenta, de faccions, de tal, perquè jo mateixa és una manera que tinc de veure l'escena. No? Necessito com veure-la abans i aleshores l'escric. Em costa molt escriure una escena si no sóc capaç com de visualitzar-la primer. I això no ho faig intencionadament, això és possible que sí que vingui sense adonar-me'n d'anys escrivint guions, que quan tu escrius un guió et poses a escriure i t'imagines a tal actor que ja saps que serà Julio Manrique, no?, per dir alguna cosa, fent aquell paper i te l'imagines, doncs, amb la ganyota, amb el gest, no? I això després ho escrius, és possible que tot això ho hagi incorporat sense ni tan sols adonar-me'n, no?
i vingui d'aquí. Però més enllà d'això, jo quan escric una novel·la, escric una novel·la, no? M'oblido dels guions i em poso a escriure una novel·la. Clar, perquè segurament la Laia Aguilar, abans d'escriure guions i abans d'estudiar comunicació audiovisual, el coquet de l'escriptura ja el tenia, ja escrivia. Jo el que tenia era el coquet d'escriure històries i al final, a mi, perquè vaig anar a parar al món audiovisual, però hagués pogut anar a parar al món literari, o qui sap si hagués pogut anar a parar al món del còmic o del teatre, a mi al final crec que el meu impuls intern, diguem-ne, i que sí que he anat tenint des de petita, és el fet d'inventar-me històries. No? Això sí que ha estat com una constant sempre, des que era molt petita, que ja doncs, jugava amb el meu germà i tots els meus cosins, i jo m'inventava les històries, repartia els papers, a ells pobres els tocaven els papers pitjors del món, no? I ja està, no? I anàvem fent. I en aquell moment ja m'agradava molt, i tenia aquest punt d'inventiva, però al final el gènere, diguem-ne, va començar sent el guió com hagués pogut començar sent un altre, però el que per mi era important era el fet d'inventar històries, no? Que és el que a mi m'apassiona. I el llibre que has escrit, tots, eh? Però aquest, ara que estem parlant de Pluja d'estels, apassiona, enganxa, és addictiu, com ja hem llegit que han escrit doncs, persones que l'han llegit. I a més, algú també que es dedica al món del cinema i de la televisió, d'una productora, se'l llegeix i diu, ostres, això enganxa també, això sí. Enganxa. I això visualment és que ja el veiem també, ja veiem, ho veiem traspassat a imatges, no? El producte audiovisual. Sí. Ja, el projecte ja està en marxa. Bueno, el que ha fet la productora ha fet una reserva de drets, que se'n diu, no? Primer la productora fa una reserva de drets, llavors busca el finançament per tirar endavant la pel·lícula o la sèrie o el que sigui, i un cop té el finançament ja compra els drets a la productora. De moment ha fet, a l'editorial, perdó. De moment ha fet aquesta reserva i entenc que el projecte va en marxa i que tirarà endavant. I el que no tinc clar és què en volen fer, perquè hi ha diverses opcions sobre la taula, des de fer una pel·lícula, des de fer una pel·lícula per plataforma, digue-li Netflix, HBO, el que sigui, des de fer-ne potser una minissèrie, no està clar. No? D'entrada el que vam veure era la possibilitat de convertir-ho en alguna cosa audiovisual i a partir d'aquí doncs, van comprar els drets, van reservar els drets. En tot cas, els que no l'hagin llegit, aprofitin abans de que es faci la pel·lícula o la minissèrie. Home, i tant. Si d'això poden passar a més 4 o 5 anys. No, bueno, no ho sabem. Però perquè puguin comparar després. Perquè és allò que sempre que fan aquelles comparacions. No? Què és millor, el llibre o la pel·lícula o la sèrie? I sempre, clar, és molt difícil això. L'etern debat. Jo sóc partidària de fer una cosa sempre diferent. Perquè crec que no té cap gràcia fer el mateix. No? A mi m'agradaria que si es fes ara posats a pensar, a imaginar una pel·lícula de Pluja d'estels, m'agradaria que tingués una interpretació diferent, que aportés un plus diferent, que hi hagués un punt de vista diferent, perquè trobo que això seria molt enriquidor. No fer exactament el mateix, no? Que la novel·la, doncs ja està escrita la novel·la. No? Jo crec que també els futurs guionistes o productors que s'encarreguin d'això han de tenir la llibertat a partir d'aquest embrió, diguem-ne, poder explayar-se i crear un món interessant. I després hi ha el punt de vista del director, la mirada d'un director és importantíssima, no? Pot fer créixer un projecte. Seria una pel·lícula molt de personatges, per tant vol dir que seria una pel·lícula molt d'actors, no? També. I això també pot ser molt interessant, el plus que li donessin els actors. Però això ja és un altre tema, no? Ja veurem què fan. Sí, perquè està bé, perquè aquí qualsevol que li diguessin vols participar-hi, és fantàstic perquè saps que tens paper. Exacte, tots els tenen paper de veritat. Sí, tenen, sí, són personatges complexes, sí, que tenen fons i tenen ànima i tenen, jo crec que poden ser caramelets, alguns més que d'altres, no? Però sí. Escolta'm una cosa, no ho hem dit, però ho direm ara, i és que tothom qui vulgui, des de casa, des de la feina, des d'allà on estigui, com que ens estan seguint a través de streaming, això permet, les possibilitats avui en dia són fantàstiques, no hi són presencials, per tant no els hi podem anar passant el micròfon aquí i demanant quines preguntes i quines consultes volen fer, però sí que des de casa ho poden fer, amb un xat en paral·lel en aquesta emissió que estem fent d'aquesta conversa que estem tenint ara mateix en directe i després es pot recuperar quan es vulgui a través de la plataforma de les biblioteques. No? Molt bé. Per tant, ja qualsevol consulta, qualsevol pregunta, la poden fer i així que en tinguem, les començarem a transmetre a la Laia. Dèiem que quan
tu guanyes el Premi Pla, t'adones de que, dius, amb la llarga trajectòria del Premi Pla, poques dones han guanyat el guardó. Sí. Aquest i com molts altres premis, no? Sí. Jo et deia que ara estem potser en un punt d'eclosió de dones escriptores, no? No sé, la Montserrat Verdarí amb la memòria de l'aigua, a la Care Santos Mataronina, seguiré els teus passos i molts més altres que ja han fet de llibres moltíssims. La Núria Prades amb tota una vida per recordar, la Carlota Gurt amb Cavalcareu tota la nit, la Maria Climent amb Gina, la Sònia Moll amb Beneïda sigui la ser, la Irene Sola amb Canto jo i la Muntanya balla, l'Anna Carreras, la Lucía Ramis, la Najat El Hajmi, la Lolita Bosch, la Gemma Lienes, la Bel Olid, també mataronia per cert, mataronina, és a dir, ara actualment a les llibreries, si tu vas a les llibreries o vas a les biblioteques, et trobes moltes obres, moltes novel·les, molta literatura escrita per dones. No? Doncs em sembla fantàstic. Està molt bé. El que jo no comparteixo gaire és la idea de literatura femenina, no? No sé exactament què és això. Sí, no, per això he dit escrita per dones. No? Exacte, exacte. No, fas molt bé de diferenciar-ho en aquest sentit, perquè una cosa és la literatura, diguem-ne, escrita per dones, que pot ser fantàstica, però l'altra és etiquetar-ho com a literatura femenina. Què vol dir literatura femenina? Que hi ha uns certs temes que només poden tractar les dones, que les dones de cop i volta resulta que, no sé, tractem temes més que tenen a veure només amb les emocions, els sentiments... No acabo d'entendre això, penso que hi ha homes que escriuen magníficament bé les emocions, és que no cal ni plantejar-s'ho això, jo crec que és un debat, diguem-ne, antic fins i tot, no? Al final és igual que siguin homes o dones, jo crec que l'únic important és que al final siguin bones històries, que hi hagi moltes dones em sembla fantàstic, però sobretot que siguin bones, diguem-ne, que portin qualitat, exactament igual que se li ha de demanar a un home i res més i cap diferència aquí. Escolta, mira, a través del xat ja podem començar a rebre impressions i l'Anna Maria Osieto ens diu, estic a Terrassa i el grup de lectura del Bagul dels llibres de la biblioteca d'allà, diu, el mes passat vam llegir el llibre de la Laia. Molt estic molt contenta de poder compartir opinions. Fantàstic. L'Anna. Doncs que bé. I així, doncs, a mesura que ens vagin arribant, molts, ara de moment són allò, molt bé, fantàstic, ho estem seguint, fantàstic, però comentaris en el sentit de fer-te consultes i preguntes, de moment no encara. Molt bé. Total llibertat per fer-ho, a través del xat que tenim obert en paral·lel a aquesta emissió en streaming de la conversa. Laia, una altra cosa que hem explicat també al començament i és que tu ets professora també de l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu de Barcelonès, no? Té un èxit brutal també. L'Ateneu. L'Ateneu, sí, exacte, l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu, no? Sí. A més, en diverses modalitats, perquè allà literatura, novel·la, publicitat, sí, no ho sé, contes... Sí. Jo fa uns 8 anys que dono classes allà, m'agrada molt, i sí, a l'Ateneu el que hi ha bàsicament és com un itinerari, que se'n diu itinerari per narradors, no? Que comença amb un primer any, diguem-ne, de narrativa, que és quan entra l'alumnat i descobreix tot el món de les tècniques narratives, no? Els narradors, com crear personatge, trama, etc. I més endavant això desemboca en 2 anys més, o el que vulgui fer l'alumne, en què pot tirar endavant un projecte de novel·la o un projecte de recull de contes, el que sigui, no? Jo hi crec en l'ensenyança de l'escriptura, no? Perquè molta gent, realment molta gent ho qüestiona, molta gent m'ho pregunta, no? Però realment això es pot aprendre, però realment la gent millora en passant per una escola, sigui l'escola d'escriptura o qualsevol altra, no? A la gent encara li sorprèn molt i a mi em sorprèn que la gent li sorprengui tant, no? Perquè penso, no ho sé, no s'aprèn a tocar el violí, no hi ha una tècnica darrere l'aprenentatge de la música, no hi ha una tècnica darrere l'aprenentatge de l'arquitectura o darrere l'aprenentatge de la dansa, no? O tots naixem autodidactes i aquí neixes amb talent o no neixes amb talent, no? Jo crec que sí que hi ha un talent innat, sens dubte, que es pot tenir o no tenir, no? I hi ha gent que té aquest do d'escriure meravellosament bé o d'inventar històries, possiblement han nascut amb aquest talent, però també crec que el talent, es tingui o no, es pot cultivar, no? I es pot millorar molt a través, doncs, de la tècnica, de l'anàlisi i sobretot de llegir moltíssim, perquè hi ha una part que ara no estem comentant, però és molt important, que és que a l'Escola d'Escriptura bàsicament el que es fa és llegir els grans autors, no? I que, o sigui, no se m'acut millor manera
d'aprendre a escriure o intentar escriure una mica millor cada dia que llegint molt, no? És molt més important llegir que estar escrivint. Hi ha gent que de cop i volta ja es llença a escriure i no ha llegit ni quatre llibres. I dius, no, estic 5 anys llegint i aleshores en parlem, no? Llegeix. La lectura és bàsic, no? Sobretot triar aquells bons autors dels quals pots aprendre, etc. Però a mi em sorprèn realment això, que molta gent encara ho qüestiona molt com si realment fos una cosa d'estar tocat per la vareta màgica o no estar-hi tocat, no? I crec que no és així. Des del meu punt de vista, jo no ho veig així. El teu punt de vista. Però llavors, la Laia Aguilar, que està tocada per la vareta màgica, o també s'ha format? Home, jo m'he format... I clar, m'he format, he assistit a classes de tècnica, he après tot això i després el que tingui més o menys talent o no escrivint i tot això, crec que no, ja no ho he de dir jo, no, diguem-ne, però sí que hi pot haver una part, jo crec que és la mirada de cadascú, que és totalment personal, intransferible, és la manera com un veu el món, fruit del que tu has viscut a la vida, la teva motxilla emocional, els viatges que has fet, on has anat, tot això és teu, no? I això és la teva mirada, això no t'ho ensenyen, no? I el talent que pots tenir més o menys doncs, també pot ser molt innat, però insisteixo que crec que hi ha tota una altra part, no?, que pot ajudar a millorar molt i que té a veure amb conèixer una mica les tècniques narratives que et poden ajudar a fer créixer un projecte. Jo crec que és una barreja de tot plegat, no? No estic dient que a l'escola d'escriptura o a qualsevol escola d'escriptura s'ensenyi tot. No estic dient pas això. Estic dient que crec que funciona i pot ajudar. Hi ha una cosa que has comentat que és imprescindible, que dius que és llegir. Totalment. Llegir molt. Totalment, sí. Per mi és clau, és anar-se a formar, o sigui, que cadascú vagi fent-se, diguem-ne, la seva carrera literària, doncs, anant des de la biblioteca i parlant amb un bibliotecari o bibliotecària que et pot aconsellar, anant a la llibreria de barri i fent que la llibretera que et coneixerà els gustos et vagi també aconsellant, i a poc a poc vas trobant els teus autors que t'agraden i els vas seguint i d'un vas saltant a l'altre i vas descobrint més autors bons, et vas fent com la teva biblioteca personal, no?, per entendre'ns. I llegint els bons, jo crec que se n'aprèn moltíssim, jo crec que és la clau. I aquí hi ha dos espais que sí que són imprescindibles, que són molt importants també per llegir, que és una és les llibreries, no?, per anar a comprar llibres. Totalment. I a més amb les llibreries que tenim des de fa unes dècades en el nostre país que ens permeten, doncs, ara tot això de la Covid no tant, però bueno, tocar, remenar i demanar i preguntar i els llibreters llegeixen i et saben aconsellar. No és un supermercat, per entendre'ns, estem parlant de llibreries. Sí. I després uns altres edificis que el seu contingut són els llibres, com aquest, la Biblioteca Pompeu Fabra, clar, que són també essencials. Essencials, no? Per la lectura, perquè la gent pugui llegir, no? Sí. Jo he fet últimament clubs de lectura molt en biblioteques i és fantàstic, no? Perquè la possibilitat d'assistir a un club de lectura, no? Ara m'imagino com a lector o lectora, no? Llegir-te el llibre un cop al mes, tenir l'opció molt sovint de comentar-lo, no només amb el conductor del club, sinó a més molt sovint tenir l'autor allà, no?, que et dona la perspectiva nova, que t'amplia continguts, tot això és fantàstic. I jo crec que els clubs de lectura és el que per mi dona sentit als llibres. A mi les presentacions en si no m'agraden massa, perquè penso, presentar un llibre quan moltes vegades ningú se l'ha llegit, no pots aprofundir mai en el contingut. No? A mi ara m'agradaria dir moltes coses d'aquell llibre, que potser no podem dir per un tema de no fer spoiler, però que és un llibre que un cop s'ha llegit crec que és molt ric per comentar en un club de lectura, no? Perquè un cop ja saps què ha passat, no?, aquest famós misteri dels 5 anys enrere i quin incident hi ha hagut, etc., és quan pots aprofundir en temes de fons molt potents que planteja el llibre, no?, com la mort, com la maternitat, com l'eutanàsia, com tants i tants temes, que... i això passa en un club de lectura, no? I a més és el que més m'agrada al món, anar a un club de lectura per això, perquè pots entrar a fons en reflexions de molts lectors. Clubs de lectura, que molta de la gent que ens està seguint en forma part, no? Els clubs de lectura d'aquí de la comarca del Maresme, que és des d'on fem aquesta, des d'on tenim aquesta conversa amb la Laia Aguilar, però que també s'està seguint des de molts altres indrets de Catalunya. Clubs de lectura, per cert, insistim, i això també ho fem quan tenim el públic presencial, perquè a vegades costa, perdeu la por, la vergonya, i pregunteu el que vulgueu, opineu, expliqueu-li a la Laia, he llegit el llibre i m'ha agradat molt, o no m'ha agradat, també, no? Escolta, totalment. Pot haver algú que
Mai tant. No se sap mai, això. Totalment. No, però parlant dels clubs de lectura i relacionant-ho amb un altre tema que parlàvem abans, que és de l'eclosió de dones que escriuen o que publiquen, perquè dones que escriuen segurament n'hi ha hagut sempre. Moltíssimes i han estat silenciades. No? Ah, exacte. Exacte. Doncs al costat d'això hi ha un altre element, que és els clubs de lectura, un que ja porta uns quants anys fent aquest acte del club del llibre, observant el perfil són dones, que la majoria són dones. Són dones, sí. Sempre ho penso, això. Uh-huh. Vaig a clubs de lectura i penso, mira, tot dones, de tant en tant algun home que dius que té voluntat, no, d'anar-hi. Però perquè realment, clar, tots són... Sí, sí, és gràcies a les dones jo crec que estem tirant endavant el món de la literatura, perquè també diuen que moltes més dones llegeixen ficció en general, no? Diuen que potser hi ha més homes que llegeixen assaig, ficció, més dones... No sé massa els números, però la realitat és que sí, que vas a un club de lectura i pràcticament són dones, no? I, bueno, doncs està molt bé, no? Que s'ho comentin les unes a les altres, que funcioni el boca a orella, que l'una a l'altra recomani aquest llibre i a partir d'aquí que vagin creixent intel·lectualment, és molt interessant. Laia, perdó. Quina estic capficat amb això, eh? Estàs capficat amb que em dic Laura. Una Laura, clar. Què passa? Llavors em confonc. Val, no passa res. Podria dir-te que, parlant del tema dels clubs de lectura, tu dius que t'agrada molt poder participar quan és un club de lectura que t'hagi pogut llegir el llibre. Sí, a mi m'agrada molt això. Crec que és molt diferent parlar d'un llibre quan no pots explicar el contingut del que ha passat, no? Que parlar d'un llibre quan la gent se l'ha llegit. Aquest és un llibre molt difícil de parlar-ne, Pluja d'estels. Em trobo molt limitada. Sí, és que jo tampoc... Perquè hi ha un element molt interessant... Clar, hi ha un element molt interessant a tractar el llibre, però que si ara l'explico es perd part del misteri de les primeres pàgines, no? De les primeres 30-60 pàgines. Però sí que podem dir que aquí hi ha uns temes de fons molt potents, no? Que tenen a veure amb la mort, en com tots plegats ens enfrontem a la mort, en com tots plegats gestionem el dolor, no? Jo crec que aquest llibre parla molt de què fas tu davant de situacions doloroses a la vida, no? Gires l'esquena, te'n vas, les negues, fuges o potser t'intentes encarar, no? D'alguna manera. I aleshores jo crec que aquest és el tema central de Pluja d'estels i també hi ha un altre tema central que és l'amor, però no l'amor cap a la parella, no? Sinó l'amor en lletres majúscules, l'amor de què ets capaç de fer tu generosament a l'hora d'ajudar una altra persona o estimar-te a una altra persona, no? Aquest és un dels temes que es plantegen. Després hi ha temes molt potents també, crec, com la maternitat, com el tema de la crisi de parella als 40 i pico, i després també hi ha el tema de que es planteja de, sí, la crisi creativa, no? El què passa quan algú a la vida volia ser, no, alguna cosa a nivell creatiu i de cop i volta es queda com estancat i incapaç d'avançar més enllà a la vida. Per cert, parlant d'això, de la crisi creativa, en aquest cas seria el que expliques és allò de dir, ostres, volia ser una cosa, volia fer una cosa, em pensava que faria una cosa i que seria algú en algun àmbit determinat i no ho aconsegueixo. Però deixem, apartem aquest i parlem de l'hora de posar-te a escriure. Sí. Clar, és allò que diuen, és que la inspiració, no? Hi havia aquell que deia l'inspiració t'ha de deixar treballant, no? Totalment, sí. Treballant. Quin és el mètode de treball de la Laia? Posar-te en marco, cada dia dedico tantes hores, de tal hora a tal hora, a escriure. No, jo sóc molt caòtica amb això, perquè a més tinc dos nens i els horaris varien, amb la qual cosa mai sé massa. Aquell dia que em penso que tindré 4 hores pel matí per posar-me, passa no sé què i acabo en què. Per tant, jo no tinc mai uns horaris estables, no? Però el que sí que intento és escriure una mica cada dia. I a vegades te'n riuràs, però encara que sigui mitja hora, 3/4, una hora, no? Que és molt poca cosa, i potser 3/4, una hora només em serveix per revisar-me el capítol que vaig escriure el dia anterior, no? I a retocar-lo o plantejar-me potser el següent capítol que vull... No ho sé, no? Ja sé que a vegades és poca estona, però moltes vegades m'he arribat a plantejar de dir, a veure, si jo vull gaudir d'aquella situació idíl·lica de 4 hores cada matí escrivint, potser que m'esperi 20 anys ja no escriuré, no? Per tant, intento adaptar-me tant com puc als horaris oscil·lants, canviants,
Cada cop i volta tinc un forat 4 hores un matí, fantàstic, m'hi poso 4 hores cada cop. Avui no he pogut, doncs demà ho intentaré, que no he pogut durant el dia, potser m'hi poso la nit una hora, no? I per tant vaig canviant. L'únic que necessito per escriure és silenci, estar sola davant del meu ordinador i aigua, i que em deixin una mica tranquil·la i poder-m'hi ficar, no? La sensació aquella de sentir que tornes a submergir-te en la història i que ara tens un temps per tu, en què no hi ha interrupcions, en què és igual el que passa al món exterior, que t'hi fiques, no? Però ja et dic que faig malabarismes, perquè no aconsegueixo mai tenir uns horaris fixes i, per tant, vaig escrivint una mica quan puc, de la manera que puc, però tant com puc, no? I molt sovint penso que els escriptors ens traiem temps de no sé on, no? Tots plegats, per escriure, perquè si aquesta fos una professió que tots poguessin viure de l'escriptura, doncs jo cada matí m'aixecaria, em prendria el meu cafè i em posaria a escriure, perquè jo viuria d'això, ja està, no hi ha res més a dir. Però és el moment en què has de fer mil coses més en paral·lel, doncs jo crec que tenim mèrit, perquè realment traiem moltes hores del no-res molt sovint per tirar endavant una història que és la nostra criatura i que ens fa molta il·lusió, no? Però si et pares a pensar a nivell objectiu, no té cap mena de sentit. El que sí que és cert és que, en tot cas, això que ara s'està descobrint, molta gent està descobrint, degut a la pandèmia i a les mesures de prevenció i de que sobretot no sortiu de casa si no és imprescindible, és el teletreball. No? Sí. Teletreballeu, els que pugueu, treballeu, teletreballeu. Uh-huh. Ah, això, la gent que escriviu, ens passem el dia confinats. Ho heu fet sempre. Sí, ho hem fet sempre, sí. Home, a mi m'ha canviat una mica la vida perquè sí que hi havia aquesta part d'escriptura que treballava a casa, però, per exemple, hi havia la part de les classes a l'Ateneu que eren presencials i ara estem tots molt tancats a casa. I és molt angoixant aquest confinament de tot el dia tancats molt a casa. No? A mi em falta veure gent, em falta socialitzar, però sí que és veritat que jo estic molt acostumada a estar molt a casa sola, treballant, escrivint, i m'agrada la sensació aquesta de silenci, que no hi hagi ningú a casa i de poder-m'hi posar les estones que puc i anar fent. I anar fent. Escolteu una cosa. S'està acabant el temps. Se'ns està acabant el temps. Us quedareu amb les ganes de fer-li aquella pregunta que li volíeu fer o aquell comentari que li volíeu fer o aquell elogi o aquell retret que ja també, i després us en penedireu. Per tant, això se'ns està acabant i no m'agradaria que marxéssim sense poder fer algun comentari d'aquestes característiques. De moment, molt bona tarda, però bona tarda, bon vespre ja gairebé. Sí. Laia, sí. El fet de combinar allò que dèiem, viure d'escriure exclusivament és complicat. Avui en dia és molt complicat, de fet ho has dit sempre. Quan parlàvem del teletreball i deies necessito el silenci, que no em molestin per poder... Jo m'imaginava aquella imatge idíl·lica que a vegades tenim... Davant del mar, no? No, davant del com, mar. Com? Aquella, quina? Dels vells genis de la literatura que sempre t'explicaven, no, és que escrivia en aquella taula d'aquell racó d'aquell cafè. No? Ja, sí. Amb el xivarre que hi havia... Clar, hi ha gent que potser li va fantàsticament bé escriure un cafè. Jo no, jo necessito bastant silenci. De fet, a vegades he intentat canviar l'escenari, no? d'anar a treballar a altres llocs i a la que començo a veure massa gent al meu voltant sento que em disperso una mica, m'agrada estar a casa a mi per treballar. Però sí que és cert que hi ha gent, tinc amics que van a bars, van a cafès i fins i tot el soroll els ajuda, no? a crear una mena de silenci al voltant, no? Com si els estigués protegint en certa manera i entrar-hi a fons i prendre un cafè. Està molt bé, cadascú ha de trobar el seu... Jo crec que no hi ha ni maneres de treballar correctes ni no correctes. Hi ha també qui s'aïlla 3 mesos a un monestir, no? I fa aquestes trobades intenses amb l'escriptura, que també pot ser molt interessant, això, no? Aïllar-se 3 mesos, no veure ningú i dedicar-se només a escriure. Però en el meu cas, ni em puc aïllar 3 mesos perquè tinc nens, això que et deia, i perquè el meu dia a dia és més agitat i aleshores ho faig d'aquesta manera. I m'ho he anat muntant així i em funciona bé. Dintre de saber que estem en horaris caòtics, sempre. Escolta'm, Pluja d'Estels, Premi Josep Pla d'aquest any 2020, tu l'escrius, t'hi presentes i el guanyes, i això és fantàstic. Guanyar-lo, no, això no és una loteria. És allò, em presento i fan un bombo i... No. Llegeixen els llibres, les obres presentades, es valoren, per tant hi ha un jurat, hi ha gent que hi entén i que diu, ostres, valorem-ho, no? Totalment. Clar, el fet de que
presentar-te un premi, eh? I saber que hi haurà tota una sèrie de persones que molts es dediquen al mateix ofici que tu, eh? I jo dic, m'han de valorar, m'han de jutjar l'obra que estic fent, també. Abans que parlàvem de les pors i aquestes coses... Clar, fa por i penses, serà molt difícil, i... però de totes maneres vaig pensar, mira, per què no intentar-ho? Si no has guanyat un premi, doncs aniré a l'editorial, presentaré exactament la mateixa història i seguiré per aquest camí. Però sempre jo crec que quan un es presenta un premi, tot i saber que és molt difícil, tens aquell punt d'il·lusió de pensar que i si fos possible, no? I si pogués ser. I clar, llavors és la gran alegria quan saps que guanyes. Jo aquest any estic de jurat al Pla, precisament, perquè han fet uns canvis al jurat i hem entrat el Marc Artigau, que va guanyar l'any passat, la Montse Barderi, que, bueno, que tampoc hi era, i ha entrat aquest any, que va guanyar el Prudenci Bertrana, jo i el Tomàs Pla de Vall. Bé, som uns quants i tot just ara m'han arribat els manuscrits i penso que quina feinada el fet de valorar-los. No? De valorar-los a nivell d'història, a nivell d'estil, a nivell de com estan escrits, vull dir que sí, que és el pes una mica de la responsabilitat de pensar que tant de bo escollis una obra, doncs una bona obra, no? Diguem-ne, i els que s'han presentat segur que estan tots doncs, amb aquells nervis que tenim tots els que ens presentem als premis, però que sabem que perfectament podem guanyar o podem perdre, que és el més normal que passi, no? que perdem i no passa res i se segueix. Clar, tu de premis n'has guanyat uns quants. Amb juvenil he tingut sort, sí. Vaig tenir el Carlemany amb Wolfgang, que és una novel·la que m'ha donat moltes alegries i edicions. I als nanos joves doncs, els agrada i vaig visitant molts instituts i sí. I amb Juno després vaig guanyar, bueno, aquest any em van donar el protagonista jove. I també és una novel·la que m'estimo i que ha anat funcionant entre el públic jove. I la veritat és que ganes de continuar amb el juvenil en tinc, també. Anava a dir que tots els premis són importants. Sí. El que passa és que, clar, quan es guanya un premi Pla, per exemple, doncs la dimensió que té és diferent. És, no? clar, no t'has de veure. El que té, tot plegat. És que, per començar, la literatura juvenil, ningú en parla, de la literatura juvenil. Aquest podria ser un altre tema, no? Per què no se'n parla més? Perquè és importantíssima la literatura que estan llegint els nens i els joves. I no se'n parla gens, o se'n parla poquíssim, als diaris de tant en tant alguna menció, però crec que és una crítica a fer important de per què no en parlem més d'això. Aleshores, clar, jo vaig passar d'escriure uns llibres doncs, que sí que es llegien molts lectors, però ningú en parlava, no? I de tant en tant sí que t'apareixen moltes ressenyes en blogs, etc. Té un recorregut i allò s'està llegint, no? Però no en parla la premsa d'això, no interessa. Ara, de cop i volta, Premi Josep Pla, clar, és una altra dimensió a nivell de premsa, de cobertura, tot plegat. Impacta molt d'entrada, no? Però, bueno, t'hi vas trobant i al final jo vaig pensar, mira, doncs es tracta d'explicar la meva història, explicar en les entrevistes doncs, tot el que em vagin preguntant, anar fent i endinsar-me en aquest món que era desconegut per mi una mica, que era el de una certa projecció pública que jo no tenia pel fet de venir de la literatura juvenil, no? Mira, ens diuen, clar, allò que dèiem, les coses presencials, eh? Allò poder parlar amb la gent directament, tenir-la present. Mira, l'Anna Maria ens diu, tinc moltes ganes de fer el Club de Lectura presencial. Clar. Per molta tecnologia que hi hagi, ens hagués agradat veure't en directe. Clar, mai, eh? I tant. I xerrant amb totes nosaltres. Diu, perquè totes som dones. Clar, gràcies. Totes som dones. Que bé. Sí, no, a mi també. És que les ganes que tinc d'anar presencialment als llocs, sí, totalment. No té res a veure, eh? Jo crec que els debats que es creen en els clubs de lectura amb tothom opinant i contrarrestant opinions no tenen res a veure, clar, amb el virtual. Però fem el que podem, no? Tornem al tema del Premi Pla i que tots els premis són importants, que malauradament la literatura juvenil es té com en un segon pla, però la importància del Premi Josep Pla, aquesta dimensió que té mediàticament, el ressò que té. I dius, impressiona, eh? Sí, impressiona. I això condiciona també, per tant, a partir del Premi Pla, ostres, ara què? Ara condiciona la següent novel·la. Condiciona, no? Sí, perquè et preguntes, home, ara vull que la següent novel·la doncs, estigui molt bé. Me la vull treballar molt, la vull elaborar molt i tens una mica aquesta pressió que potser
Crec que igualment s'ha de tenir sempre aquesta pressió, però potser la tens una mica més, no?, després d'un premi així. Però al final jo també he volgut partir de la base que tot sigui tan normal i penso que normalitzar-ho tot bastant, no? El fet de dir la vida segueix, tots, no hem de canviar gaires coses, no? I senzillament peus a terra, tocant a terra i treball i constància i anar fent i anar continuant el meu camí en sentit formigueta, no? I anar avançant i anar compartint tot el que pugui, com ara aquesta conversa amb tu que estem tenint, no? Fantàstica, o els clubs de lectura, llibreries, etc. I anar fent a poc, no? No pensar-hi gaire amb el premi. He intentat també en molts moments no pensar-hi gaire, no? M'estressava una mica fins i tot el fet de tenir-lo massa present. I va arribar un punt en què vaig pensar, mira, és igual, o sigui, ja està, ja ha passat tot això. I anar fent, no? A poc, dia a dia, i anar veient. I que la següent novel·la doncs, pugui ser una bona novel·la, això sí que per mi és molt important. I estàs treballant ja? Sí. Sí, durant el confinament no vaig treballar gens perquè jo estava totalment desubicada, com tanta gent, tu ara ho has dit, no? Jo, a mi em costava fins i tot llegir, em costava completament escriure i vaig decidir, doncs, durant un temps no escriure gaire, no passava res i ja hi tornaria més endavant. I sí que, doncs, després sí que hi vaig tornar i vaig fent lentament, no tan ràpid com voldria, no? Perquè em costa i és una novel·la que m'està requerint, a més, documentació i haver de fer algunes entrevistes. Té una complexitat que... Però ja estic treballant, sí. Il·lusionada. Il·lusionada. Molt bé, molt bé. Escolta'm, no sé si ens pots explicar alguna cosa. És un projecte que... nou, allò que han escut ara mateix? És un projecte que arrossego de fa anys, però és un projecte molt contemporani en el sentit de les trames que... Les històries que hi ha són les històries de tres dones, molt actuals i molt... Tampoc vull avançar massa, però sí. Ho deia perquè a vegades... no sé si és també el cas de Pluja d'Estels, però a vegades hi ha la gent que us dediqueu a la literatura, es poseu a escriure i ara es comença una cosa, la parco, en començo a escriure una altra, la parco i es guarda allà en els calaixos. Sí, a mi m'ha passat... I al cap d'un temps ho recuperes. Sí, no? Sí, a mi m'ha passat això moltes vegades. El material a mi se'm transforma moltíssim. Jo vaig començar escrivint una novel·la 5 anys enrere, que és la que estic escrivint ara, però la vaig apartar en aquell moment, i dintre d'aquella novel·la hi havia una subtrama que era la història de Pluja d'Estels. I de cop i volta vaig agafar aquesta història i la vaig compartir en una novel·la, no?, que va ser Pluja d'Estels. En el cas de Wolfgang, per exemple, era un conte curt al principi. Era un conte curt que pensava, jo això on vaig, amb això, en qui m'ho publicarà? Si és una història, en el fons, bastant dura, no? Ningú voldrà fer-ne un conte o un àlbum il·lustrat d'això. I de cop i volta vaig pensar, i si em fes una novel·la juvenil? I allò es va reconvertir i a mi m'ha passat moltes vegades. A mi el material el tinc com allà guardat, em guardo els arxius a l'ordinador, fins i tot notes amb diferents llibretes que tinc i amb les que treballo sovint, que les guardo, no? I sovint em passa això, que penses que un projecte l'has abandonat, l'has deixat, però al cap d'un temps et torna a venir com aquell cuquet i potser es transforma el projecte i agafa un nou camí, una nova via. Ja. I així ha estat. Passa sempre, eh? Quan dius, estem acabant, hem de marxar, llavors és quan la gent s'anima. Mira, ens diuen, per què creus, abans que parlàvem dels clubs de lectura i de les que majoritàriament són de dones, hi ha dones. Diu, per què creus que no hi ha gairebé homes als clubs de lectura? No sé. Què fa que els homes... No sé, vergonya, també? Tu que dius que anaves a un club de lectura, potser ho pots contestar més, no? Per què creus que els homes no hi van tant? Per què no hi van tant? Sí, perquè, no ho sé. No ho sé, ara no em voldria posar tampoc en un jardí. No, però, no sé, a vegades parla... Els costa més, potser, parlar de llibres i de sentiments. En general, eh? En general... encara tenim aquells estereotips que s'han de mantenir, de que l'home, doncs, escolta'm, que vagi a jugar a futbol, que vagi amb els amics al bar a aprendre i a comentar algunes coses, que quedi per anar al gimnàs, que quedi... Però segons quines coses... Els costa més. El teatre, un altre. Uh-huh. El teatre, uh-huh, moltes vegades veus moltes més dones, fins i tot que van amigues, que van al teatre. Pocs amics veuràs que... Homes, eh? Quedem per anar al teatre. Sí. Un home i arrossega la dona al teatre. Doncs alguna cosa passa. Jo sempre m'ho pregunto, com és que no hi ha més homes? Però també em faig una altra pregunta. Moltes vegades quan vaig a clubs de lectura
veig dones com de 35-40 anys cap amunt, bastant cap amunt, i penso, on són les noies joves? Perquè també estaria molt bé, noies de 20 anys als clubs de lectura. I llegeixen, no? I llegeixen, no? I a mi em preocupa això, perquè m'agradaria molt pensar que... Jo he tingut molt públic jove amb aquesta novel·la, per exemple, que m'ha contactat a través de Twitter. Per tant, sé que és una novel·la que tant pot agradar a algú de 60 anys com a algú de 20. És indiferent perquè hi ha personatges de diferents edats, etc. No? Però el fet d'anar a un club de lectura potser no s'escau tant per una noia de 20 anys, que sí que de tant en tant em veig, eh? Però majoritàriament són dones i hi ha d'una certa edat, no? que els ve de gust compartir, doncs, el fet d'anar a un club de lectura. I penso que tant de bo s'obri tot això. No? S'obri a noies més joves, a nois més joves, a homes, no? I apareguin aquests homes als clubs de lectura. Molt interessant escoltar la vostra opinió. Escolta'm, hi ha una cosa que també... mira, comentaris, mira. Diu, una altra, diu, hi ha nivell... No, abans de passar aquesta, perquè és un canvi de tema. Seguim amb el tema dels clubs de lectura i dels homes i les dones a l'hora de llegir. Diu, bueno, és una afirmació, diu, llegeixen més les dones que els homes. Mm. Això, i que penso que a més hi ha estadístiques que així ho demostren. Eh? No, una altra, diu, hi ha nivell alt als cursos d'escriptura? Tindrem molts autors i autores nous properament? Els cursos d'escriptura hi ha de tot, com a tot arreu. Hi ha gent amb nivell alt, hi ha gent amb nivell baix, hi ha gent amb nivell mig. Dels cursos de l'Ateneu, per exemple, ha sortit des de la Marta Oriols, que ha guanyat el Premi Òmnium, la Carlota Gurt, que va guanyar el Mercè Rodoreda, no? El Paul Beckman, que va guanyar el Premi Llibreter, i tants d'altres. Eh? I després, gent més normaleta, gent més... O sigui, hi ha de tot. I jo crec que és molt enriquidor, també, que hi hagi de tot, no? Que no tots siguin, no? Molt top o molt... Per tant, jo crec que hi ha sempre molta barreja i tampoc ni necessàriament la gent vol anar allà per publicar. Eh? Vull dir que jo crec que, per mi, jo sempre crec que el gran gaudi d'aprendre l'escriptura és aprendre l'escriptura, gaudir, disfrutar aprenent. No? No necessàriament hem de tenir la idea de la publicació sempre. Jo crec que es publica excessivament, molt sovint, i moltes vegades potser es publica massa i tot, i no cal potser publicar tant i que tothom vulgui publicar, i que ara ho deien l'altre dia els editors, no? Que en temps de confinament tothom està escrivint molt i tothom està enviant molts manuscrits a les editorials i la gent vol publicar aquests manuscrits, potser hi ha un excés de gent escrivint i volem publicar. Jo crec que aprendre a escriure, a fer una història, no necessàriament ha d'implicar voler-la publicar, que també pots gaudir del procés d'aprenentatge. No? Crec que això és important, també. Eh? Clar, que no necessàriament hem d'anar pensant la publicació. Però allò que dèiem abans, també fa una estona, que la gràcia d'allò que escrius... És que ho comparteixin. Vida, quan, sí, però igual hi ha algú que ho vol compartir amb els seus 100 amics fent-se una autopublicació. I per mi té també molt valor. No? Té alguna cosa de terapèutic, això d'escriure? Sí, a mi no m'agrada enfocar la literatura com a un fet terapèutic, perquè crec que la finalitat de la literatura és la literatura en si, no? És algo molt gran, no? I és el gaudir de l'escriptura, de les bones històries, etc. Però sí que crec que té alguna cosa de terapèutic, l'escriptura. No? Sana molt, no? Hi ha gent que a vegades explicant-se la pròpia història, no? I donant... Se la poden explicar i després la poden escriure i, per tant, la poden entendre, la poden digerir, no? I acaba exercint una funció molt terapèutica, pot ser. Però per mi és important que aquesta no sigui la finalitat. No, no ho dic perquè a vegades allò de que quan passes per moments complicats que dius això, com ho verbalitzo? Perquè és que, a més, aquí li explico com ho faig? Sovint escrivint, a consens. Sí. Igual hi ha qui posa, no sé, es posa David Bowie, que per cert també surt... Apareix David Bowie, també sí. Apareix a Pluja d'Estel, t'ho poses a tope i... Oh, ja. Sí, sí, sí. T'alliberes d'alguna manera, no? Sí, sí, també sí. Pots fer-ho a l'hora d'escriure això. Sí, jo crec que sí, que de fet la gent escriu molt, no? Ho dic pels tallers, d'escriptura de l'Ateneu. Sí, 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 sí. Sí, sí. Pot exercir la funció terapèutica, diverses funcions, no? I hi ha moltes finalitats. Jo crec que l'escriptura persegueix moltes finalitats diferents. Mira, ens pregunten, quan et poses, la Marta Kerr, quan et poses a escriure, com saps si la història és per joves o per adults? És que jo no tinc massa clar, realment, perquè, per exemple, quan vaig escriure Wolfgang, aquesta història que és juvenil, perquè el protagonista era un nen, no?
però jo tampoc tenia massa clar que aquella història fos una història per nanos o juvenil, no? No, realment no ho tenia clar. Sí que és veritat que moltes vegades et regeixes una mica per l'edat dels personatges, o els editors s'acaben regint per l'edat dels personatges. A mi m'ho diuen els editors al final, si allò és juvenil o no. En el cas de Pluja d'Estels era claríssim que era una novel·la per adults perquè retrata una generació que és la generació dels 40 anys, per tant aquí no hi havia dubte, no? No hi ha cap personatge que sigui un nen. Era clarament una novel·la d'adults, però per exemple en el cas de Wolfgang vaig tenir el dubte de dir jo la veig una novel·la que no sé si podria arribar a ser per adults. A mi m'interessa el que li passa a aquest nano, no? I m'he trobat molta gent gran que se l'ha llegida i li interessa també el que li passa a aquest nen d'11 anys, perquè al final aquest nen d'11 anys té un conflicte adult amb la seva família, amb el món que l'envolta, no? Per tant, no et pensis que sempre ho he tingut massa clar, realment. Serà perquè, una mica com allò que dèiem, que als homes els costa més també, no sé si llegir, però com a mínim participar en clubs de lectura o anar al teatre i tot això, no? Serà perquè també la literatura juvenil, o allò que entenem, que li posem l'etiqueta, vaja, de literatura juvenil també aparta el públic adult d'allò de pensar, doncs, jo, home, que és possible. Demà, no, una obra de literatura juvenil, no sé. És possible. Parts amb Jules Verne, per exemple. Clar, no. Edat, també tu, totalment. No? Clar, no t'ho planteges i en canvi, quan joves, no? S'ho poden llegir. Sí, pot haver un tema de prejudici, sí, sí. Jo tinc sempre una amiga escriptora, l'Anna Manso, que diu una cosa molt interessant i que em sembla molt bonica, no? Que és, què passaria si en una llibreria, o també podria ser una biblioteca, imagina't, de cop i volta desapareguessin totes, diguem-ne, les etiquetes d'infantil, juvenil, per adults, històrica, i tot de cop i volta es barregés, no? Durant la nit, no? Gairebé com per art de màgia, i el dia següent la gent entrés a aquella llibreria o a aquella biblioteca amb tots els llibres capgirats, no? Sense que hi haguessin etiquetes, no? I et diguessin, has d'anar allà, tu t'has de llegir això, no? De cop i volta potser tu paries amb un llibre que seria meravellós, no? És igual que et diguin que sí, i fins i tot si les cobertes poguessin enganyar-nos una mica, que les cobertes també ens dirigeixen, les cobertes dels llibres ens dirigeixen al que juvenil, adults o no, no? Però oi que podrien passar coses fantàstiques i de cop i volta et llegeixes un llibre juvenil i pots gaudir moltíssim d'aquest llibre, no? Però entenc també que des del punt de vista dels editors necessitin una mica segmentar aquesta població i això fa que aleshores sí, la gent no llegeixi gaire literatura juvenil. Com que hem d'anar acabant, sí. No voldria per això acabar sense que ens diguessis una mica quines són les teves preferències literàries, quins gustos tens? Mira, jo sóc molt lectora de contes, m'agraden molt els contes, els relats, m'agrada molt l'Alice Munro, sóc molt lectora de l'Alice Munro, m'agrada també el Carver, m'agrada l'Edna O'Brien, ara hi ha una autora que m'agrada moltíssim, en aquest cas no és de contes, sinó que és de novel·la, que és la Delphine de Vigan, amb la novel·la Les lleialtats o Res supòs de la nit. Bé, m'agrada la Lucia Berlín, m'agrada la Shirley Jackson, en tinc moltes, no? La Marilyn Robinson també, en tinc moltes. Realment, potser sí que darrerament penso que estic llegint moltes dones i no ha estat que ho hagi escollit, sinó que ara estic llegint més dones perquè potser m'està interessant més aquest tipus de literatura, però sí. Bé, serà perquè també hi ha més dones que escriuen. També. Allò que dèiem, però sobretot, sí. Hi ha més novetats, però sobretot... Quan surten novetats, hi ha més... Dius, ostres, penso que hi ha... ara mateix més dones escrivint sí. Que homes, o com a mínim que els treballs que fan tinguin més volada, no? Més... Pot ser. Però al final sempre hem d'anar al mateix, que és igual que siguin homes o dones, no? Sinó que l'important al final és que siguin bones històries i estiguin ben escrites i les puguem gaudir, ja està. I ens hem d'oblidar d'això d'homes i dones. Sí que és cert que el Premi Josep Pla, jo vaig voler fer el discurs a favor de les dones escriptores, perquè quan vaig veure que feia 10 anys que no havia guanyat una dona em va semblar molt sorprenent i vaig pensar que calia dir-ho, no? Per si més no, convidar la gent a reflexionar com és que en aquest premi concret n'hi haurà d'altres que no, com el Rodoreda, que no ha passat això, per exemple, però en el Pla era flagrant, no? Perquè no han guanyat més dones. Què passa aquí, no? O és que no es presenten, o és que per alguna raó que no entenc no guanyen, no ho sé. Però si més no, encendre una mica el debat perquè també les dones es puguin plantejar de presentar-se els premis que vulguin i guanyar-los, si els ve de gust, no? I no entenc per què hi ha d'haver un determinat tipus de premis més batat a les dones en aquest sentit, tradicionalment, de fa anys, no? Laia Guerra, l'autora de Pluja d'Estels,
aquest magnífic llibre, que és addictiu, com expliquen moltes de les persones que l'han llegit, el recomanem de totes totes, i moltes gràcies, de veritat. Moltíssimes gràcies a tu. Per haver vingut a Mataró, a més, perquè... Sí, he arribat tard gairebé, no? Això perquè és complicat. No, sí, ho hem aconseguit. I ho hem de deixar aquí perquè, a més ara també t'has de desplaçar i amb això del toc de queda i aquestes coses... Exacte. Això, que per cert, això queda per la història, perquè això queda gravat. És passi. Moltes de les coses que estan passant des del mes de març fins ara acabaran formant part, segurament també, directe o indirectament, vulguis o no vulguis, de moltes històries que s'estan escrivint ara o s'escriuran. No? Sí, és possible. A mi fa una mandra llegir-me històries sobre el tema del coronavirus i la pandèmia molt gran, però segur que sí, que es convertirà en literatura, i tant. Literatura, com la de Pluja d'estels, escrita per Laia Aguilar. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. I ho deixem aquí. Moltes gràcies i fins l'any que ve amb una nova edició del Club del Llibre.